Cardedeu Autosuficient és un grup de consum que va començar a néixer fa uns 3 anys arrel d'un grup de persones que teníem ganes de consumir local i ecològic. I llavors ens vam inspirar una miqueta en el moviment de les AMAPs franceses o de les CSAs americanes i canadenques, on els productes estan integrats en la cooperativa. I llavors aquí ho vam fer així, vam tenir la sort que hi havia una parella d'aquí a Cardedeu que són productors i es van integrar en la cooperativa des del principi. I llavors el què es cultiva i els preus i així, tot es consensuen a les assemblees. I funcionem d'aquesta manera, que ells ens porten verdura cada setmana, a l'estiu és cada setmana, i a la tardor o hivern és cada 15 dies perquè hi ha menys producció. I tots els membres de la cooperativa tenim el compromís de comprar-los tota la producció doncs, durant tot l'any. Assumint que hi ha èpoques que són més fortes, èpoques que són més fluixes, d'alguna manera compartim amb ells els riscos de la meteorologia i els riscos del camp. No? Ells assegurem que una parella del poble tinguin una feina digna o que es puguin dedicar al camp d'una manera digna i nosaltres gaudim de les seves verdures que són tot boníssim i tot ecològic i de proximitat i podem anar a visitar l'hort en qualsevol moment, els hi podem anar a donar un cop de mà, etc. Aquí els pagesos ens han portat totes les verdures i ens diuen quina quantitat de cada cosa va cada caixa. Vale. I anem mirant. Vull dir que les coses que ja estan posades, doncs estan posades, i les altres, doncs, anem col·locant. Cada dijous hi ha dues o tres famílies que venen aquí una mica abans i seguint les indicacions que ens diuen els pagesos, doncs repartim la verdura. Tants tomàquets, tants cogombres... I aleshores arriba la gent i s'ho porta. 15 euros de cistella, és a dir, 60 euros al mes. Hi ha gent que té mitja cistella, i per tant són uns 30-35 euros al mes. Com productors, el més important va ser trobar un grup de gent o uns clients, diguem-ne, amb qui podríem tenir una relació molt directa i que nosaltres que els podríem conèixer i saber qui estava menjant les nostres verdures i que ells també poguessin venir a l'hort i entendre com funciona, quins són els productes de temporada, què s'està sembrant a cada moment. Doncs, un altre projecte que ha fet la cooperativa és que per intentar ser més autosuficients, ara fa unes quantes temporades que hem fet una sembra d'alguna cosa més extensiva. I a més hem intentat anar més enllà i fer la sembra d'una manera col·lectiva i la collita. Així doncs vam fer un camp d'espelta ara fa 2 anys per tenir farina més aviat, per fer pa i tot plegat. I aquest any hem fet un blat antic i hem tornat a fer espelta. I aquest any seguint una mica optimistes o naïfs, depèn de com ho miris, vam intentar fer tot el procés a mà, i des de la sembra fins a la collita. I va ser una experiència molt enriquidora. Bé, no està acabat, perquè encara hem de moldre el gra, però vam muntar tota una jornada de batre i ventar, tal com es feia abans, amb cavalls i tota una colla de gent que havia d'anar escombrant i rasclant la palla perquè els cavalls poguessin anar fent la volta i anar trepitjant i separant el gra de la palla. Així doncs intentem fer servir tècniques que afavoreixen sobretot la biodiversitat i fan que més o menys la natura mateixa es pugui autoregular i així no hem d'intervenir perquè es veu molt que més intervencions que fem nosaltres, més problemes
que es poden provocar. A més de verdura, procurem vestir-nos d'altres productes ecològics i de proximitat, i llavors donem prioritat a gent de la cooperativa, si hi ha gent del grup que són productors d'algun producte, doncs així tenim el pa, els ous, que ara diverses famílies de la cooperativa tenim gallines, i llavors també ens proporcionem els ous. Hi ha una família que ara fan sabors i productes així d'higiene personal. Hi ha gent que ens fa empanades, les porta, les ven, a vegades fem com paradet aquí també, i a més d'emportar-te el que ja havies demanat abans, doncs vens aquí i hi ha l'Andrés, per exemple, que ens fa unes quiches boníssimes i unes empanades molt bones, i vens i te les emportes, i si algú ve i vol fer qualsevol cosa, doncs és benvingut.